primer de tot agrair a l'organització que hagueu comptat amb una empresa petita d'ecoturisme com la nostra, una empresa del Pallars Sobirà, i el meu repte avui serà explicar-vos primer de tot una mica d'on vinc, una mica la meva trajectòria personal, què és Obaga Activitats, la nostra empresa, com vivim l'ecoturisme al llarg de tot l'any i finalment aquestes 5 claus que nosaltres proposem des de la nostra perspectiva professional. Aleshores, imagino que en algun moment molts de vosaltres us sentireu una mica identificats amb el que és la nostra experiència, perquè al final imagino que en diferents territoris hi ha els mateixos problemes i les mateixes possibilitats també. Aleshores, si us sembla, primer de tot em presento, explico una mica la meva trajectòria. Ho puc fer per aquí? Molt bé. Resolts aquests petits problemes que no em trobo quan faig guiatges a la natura, que no et portem aquests aparells. Mireu, se m'ha demanat que expliqui una mica d'on vinc per posar-vos una mica en context. Jo soc terrassenca, vaig néixer a Terrassa fa uns quants anys, que tampoc us concretaré, i el que amb molta gent de vosaltres imagino que us ha passat és que amb la família us heu anat aproximant a vegades a la muntanya, a la natura, i això ho heu anat veient no només com un gaudi, sinó com un possible futur laboral. Això és el que em va passar a mi, la natura realment em va enamorar, vaig veure que m'omplia tant que valia la pena acabar-m'hi dedicant si podia, no deixava de ser un somni, i això em va portar a estudiar una diplomatura de medi ambient, geografia més tard, que em va fer veure una visió una mica més humana del que és el medi natural, i alguns cursos d'educació ambiental. I de ben joveneta, això ja em va permetre entrar en el món laboral de l'educació ambiental en diferents territoris, Castellar de n'Hug, Viladrau, i aquesta primera aproximació a la muntanya em va fer veure que junt amb la meva parella estàvem preparats per muntar una empresa, anar-nos al Pallars i començar el nostre somni. Vam començar una nit de Sant Joan de fa 18 anys i al setembre us he de dir que estàvem buscant feines paral·leles perquè les coses no es poden fer així. Vam anar-hi de qualsevol manera, amb moltes ganes, poc pressupost, poca previsió, però molta il·lusió. I de fet, no ho parlo com un fracàs, sinó com un èxit, perquè des d'aquell moment Obaga va estar operativa, va començar a funcionar i sempre, durant aquests 18 anys, hem estat realitzant activitats. Per tant, de tot se n'aprèn, vam veure que cal una professionalització, no podem començar una empresa de qualsevol manera, sí que la il·lusió és un gran què, però no és suficient. Aleshores, amb els peus al Pallars, vam veure que ens hem d'adaptar al territori i que a cada lloc imagino que passa el mateix, que cal una formació específica. Ens vam formar com a guies interpretadors del Parc Nacional, l'únic que tenim a Catalunya, que el tenim allà al Pallars, del Parc Natural de l'Alt Pirineu i finalment també ens vam habilitar com a guies de muntanya, que és, de fet, adaptar-nos professionalment en el medi on estem. I això sí, ens va permetre, al cap de 10 anys, viure com a parella i fer el nostre projecte un somni. Sí, una realitat, vaja. Això al cap de 10 anys, però bueno, a poc i bona lletra. Un cop hem estat al Pallars i tenim la nostra empresa operativa, ara us explicaré una mica com vivim l'ecoturisme al llarg de tot l'any, però dir-vos també que participo com a especialista ambiental en un cicle formatiu de turisme que es fa a l'Institut de Sort, que també és una manera de posar un gra de sorra a que a la comarca del Pallars Sobirà s'aposti per un turisme una mica diferent del que s'ha fet fins ara i donar aquest valor natural de la natura que tenim en el turisme que es visqui. No m'allargo més amb la història d'Obaga, ara us presentaré com vivim l'ecoturisme al llarg de l'any i a partir d'aquí el que m'agradaria explicar-vos és que avui em despullaré a nivell empresarial, us explicaré realment com ens estructurem en pros i contres i dir-vos que, malgrat som una empresa d'ecoturisme i així ens venem i així ens sentim, som una empresa que realitzem 4 blocs diferents. Un seria les activitats d'educació ambiental, enteses com a activitats que es fan a públic escolar,
tant d'escoles que venen de Màlaga, de Múrcia, de València, que visiten la comarca, que nosaltres els hi fem activitats, com a les empreses del territori, que en som uns clars defensors, a les escoles, és evident que s'ha de treballar amb la canalla del país. Som plenament defensors d'això, perquè seran les persones que quan creixin s'estimaran el territori i vetllaran per fer un turisme també sostenible. Aleshores, aquest seria un bloc. L'altre seria el de la formació ambiental. Ens dediquem, entre altres coses, a fer formacions en escoles de tècnics a la part de natura, cursos d'estiu, etc. Un tercer calaix seria el de l'ecoturisme, que ara us explicaré bé una mica com l'estructurem al llarg de l'any. I finalment, un gran bloc que us vull manifestar que és una part important de nosaltres, són tot el que serien els projectes. Projectes és un calaix molt gran, pot generar realment molts dubtes de ben bé a què ens referim, però dir-vos que projectes és tot el que són encàrrecs grossos, no una activitat del dia a dia, sinó encàrrecs grossos relacionats, evidentment, amb l'ecoturisme i l'educació ambiental. Des de fer un projecte pedagògic dels fallaires, del Piros Life, des de coordinar i gestionar el que és el servei d'informació de la Brama del Cérvol, que ho hem estat fent a la Reserva Nacional de Caça de l'Alt Pallars. Tot això que està vinculat a l'ecoturisme, nosaltres ho encalaixem diferent perquè no són les activitats d'ara et pago 20 euros, ara et pago 30 euros, és un bloc diferent i val la pena tenir-ho en compte perquè a nivell de números, ja he dit que em despullava, ara ho entenc, a veure si no... Perfecte. Ara sí. Perfecte. Doncs aquí tenim una mica els percentatges econòmics que ens suposa cada un d'aquests calaixos. I per això us vull deixar clar que a nivell de projectes, projectes relacionats amb l'ecoturisme, però no activitats ecoturístiques, serien el 75% pràcticament. I l'ecoturisme, en el nostre cas, i ens venem com a activitat ecoturística, seria el 13%. Com plantegem això a nivell anual? Perquè, clar, aquests números varien molt segons els mesos. I, de fet, aquí tots esteu relacionats amb l'ecoturisme i sabeu, i per això estem aquí, que un dels problemes és l'estacionalitat. Per tant, si traiem el tema dels projectes perquè ho veiem més clar, aquí, no sé si tots ho podeu percebre, però el color blau faria referència al que són les activitats ecoturístiques. I com podeu veure, sí que tenim ingressos i, per tant, treballem durant tot l'any, però hi ha una diferència espectacular, des de mesos amb més potencial a mesos que no ho sabem vendre. A nivell de petita empresa, què hem fet? Intentar complementar-ho amb les activitats de l'educació ambiental. Arriba l'hivern, tenim moltes activitats, quan arriba la primavera no en tenim tanta i comencem amb l'educació ambiental. Això ens permet tenir uns complements que anualment podem realment tirar endavant l'empresa. Dir-vos també que, com bé sabeu, l'ecoturisme, especialment que si és públic nacional, són activitats de cap de setmana. No et vindran un dimecres del mes de març, si no coincideix amb Setmana Santa. Per tant, s'ha de buscar el complement per poder realment tenir una periodicitat més àmplia. Això en públic nacional. Si és públic estranger, ja és una altra història. Us presento així amb imatges que hem tret de l'Instagram perquè realment és una manera fàcil de veure com va canviant el paisatge al llarg de l'any mirant les fotos de l'Instagram. Us presento una mica les 4 estacions perquè és evident que l'ecoturisme en el Pallars ha d'estar totalment vinculat al que és el medi natural. El medi canvia, per sort, i per tant cada estació de l'any ens dona uns recursos que és feina nostra saber-los aprofitar. Mireu, si comencem per la tardor, les activitats bàsiques amb les que ens movem són activitats relacionades amb el món dels líquens i dels fongs, dels bolets, observació de fauna i l'activitat estrella, podríem dir, de la tardor al Pallars, en el nostre cas, és la Brama del Cérvol. És un moment espectacular, el zel d'aquests cèrvids, i realment ha estat en augment. L'interès de la població bastant urbana ha estat creixent any rere any
i per tant a nivell d'empresa ho hem explotat en grupets petits, màxim 8 persones, només grups molt concrets, això ho hem tingut clar, però sí que ha sigut una activitat que ens ha permès potenciar la tardor. I allà veieu una imatge d'un telescopi perquè aquesta seria l'activitat, la d'observació astronòmica amb telescopi, l'única que podem fer durant tot l'any. És l'única activitat que no té estacionalitat. El cel canvia, això també té la seva gràcia. Si vens a fer una astronomia al febrer i una al mes de maig serà diferent, però sempre la podràs fer, amb més o menys fred, tot s'ha de dir. Si arribem a l'estació d'hivern, què passa? Que al Pallars estem en un territori on realment sempre canvia una mica el tema de la neu, però acaba nevant, per tant, és una activitat que ens agrada vincular-la al tema de la neu. Per tant, entrem en tot el que seria senderisme interpretatiu i activitats ecoturístiques relacionades amb el que són les raquetes de neu. Igual, grups petits, guies formats, les titulacions necessàries, i de dia i de nit. També ens agrada aprofitar el dia en tota la seva amplitud, no només sortir de matí, sinó també sortir a la nit. Tenim una lluna fantàstica, aquí al Delta Ebre també, imagino, no? Per tant, amb la neu és espectacular poder fer una sortida nocturna. I això, grups petits, que la gent vibri, que tu ho notis i que tinguin ganes de tornar una altra època de l'any a fer alguna cosa diferent. I l'observació astronòmica, malgrat costi de creure, també en fem. El que passa és que les fem abans de sopar i més curtes perquè fa més fred. Arribem a la primavera, la neu es fon, surten les flors, un paisatge verd esplendorós, espectacular. Ve fins i tot gent del Japó a fer itineraris per conèixer les nostres flors, per tant, deuen ser interessants, no? Si creuen mig món per venir-les a veure. I per tant, comencem un altre tipus d'activitats relacionades amb les flors, amb les papallones, descoberta de rastres. El medi, de fet, ens dona diferents oportunitats. I les nits d'astronomia continuen. Les nits ja no són tan fredes, ja podem combinar-ho amb productes locals, tas de licors pirinencs, formatges, vins, aquí s'hi val tot. La nit és màgica, llarga i per tant et permet tenir molts recursos. I arribem en el moment àlgid de l'ecoturisme perquè coincideix amb el període vacacional que tenim i per tant és un moment per fer senderisme interpretatiu, llevar-nos d'hora, anar a observar fauna, continuar amb les activitats de papallones o d'observació astronòmica. En aquest cas, aquella imatge, no hi ha un telescopi, hi ha un plat de formatges i un bon vi d'unes vinyes que estan a 500 metres d'on fem l'activitat. Per tant, aquell formatge també són de formatgeries d'aquella vall i d'aquesta manera fas una mica de xarxa en aquest sentit. I l'última imatge faria referència a activitats relacionades amb el bany de bosc, que també és una cosa que s'està començant a donar a conèixer bastant. En el nostre cas, ho plantegem que no només què ens aporta el bosc quan entrem, perquè és evident, tots ho notem, que ens aporta coses, sinó també què percep el bosc de nosaltres quan hi entrem, com ens comportem en aquell bosc i, per tant, si hi sent aquest bosc, què sent de nosaltres. Una mica de respecte i de cura en aquest sentit. I amb això el que tenim no és res més que un producte, un menú de temporada, un menú anual, com quan vas a un restaurant i no sempre hi ha el mateix, doncs amb l'ecoturisme ens passa igual. Podem tenir un menú que al llarg de l'any sigui ben canviant i més en podríem fer si tinguéssim més idees. Però realment el medi és que ens dona aquesta gran oportunitat que només cal aprofitar com va canviant la natura per poder-ne fer activitats. I amb això arribem al lloc que em va plantejar en Xavi Cazorla, planteja 5 reptes o 5 claus per tenir un ecoturisme anual i de futur. Clar, això és molt gran, no? De fet, és complicat. Us vaig a plantejar la meva opinió a nivell personal i a nivell d'empresa de les 5 claus que ens imaginem que s'haurien de tenir en compte per tenir un futur en l'ecoturisme
i sobretot a nivell anual. Us explico. El primer és que hem de tenir clar que si l'ecoturisme està vinculat al medi, aquest menú ha d'anar canviant al llarg de la temporada. No podem oferir sempre la mateixa activitat perquè no desestacionalitzarem. Realment hem d'oferir coses diferents perquè la gent pugui venir en moments diferents. I de fet, això és el que ens farà treure en què si ve en una època de l'any ja li puguis vendre el producte de l'altre, com ens passa moltes vegades. Tenim molts repetidors perquè ja els hi venem els altres productes quan estan visitant la nostra zona. Un altre tema és que l'ecoturisme, en el nostre cas especialment de zona de muntanya, és una mica fràgil. Poden passar moltes coses. Poden passar des que et trobis la carretera tallada, per tant, hem d'anar una mica de la mà també de les infraestructures, sí? Si tenim un port de la Bonaigua tallat, si tenim un risc d'allaus, això són coses que és evident que no podem del tot preveure, però sí que hem d'anar acompanyats una mica del bon estat de les infraestructures si volem un potencial ecoturisme. Després em sembla que vindrà en Mauri, no em posarem els meteoròlegs, però quantes vegades anul·la gent per unes males previsions meteorològiques i després les activitats les pots fer igualment. I, per tant, aquesta fragilitat, aquest ara tinc l'activitat, ara no tinc l'activitat, fa que t'hagis de buscar complements i no ens ha de fer vergonya. Nosaltres com a empresa ho tenim clar. Vivim de l'ecoturisme? Bueno, no, en fem tot l'any, però realment ens hem de complementar encara a hores d'ara amb altres serveis, amb altres fonts econòmiques. Sento decepcionar-vos si us pensàveu que sí, però realment malviuríem tot l'any de l'ecoturisme, com que tenim ganes de viure bé, doncs entrem en altres projectes. Projectes com abans no us he especificat, però l'any passat gestionàvem el que és la Casa de l'Ós Bru, per exemple, també un projecte interessant, un equipament que val la pena també promoure i per tant no han de ser projectes desvinculats. No estic parlant de fer rodes de bicicleta en tots els respectes, estic parlant de projectes relacionats amb l'ecoturisme i que retroalimenten. Segona clau des del nostre punt de vista, qualitat davant la quantitat. Això algú ja ho ha apuntat, és bàsic. I nosaltres som les persones, les empreses que ens ho hem de creure i hem de lluitar contra això. Quantes activitats sota el mateix títol fan coses totalment diferents? Amb el doble de ràtio, amb la meitat de preu, amb la meitat de la professionalitat d'aquells guies. Quantes vegades ens ha passat a les empreses que ens dediquem a això? Imagino que en tots els àmbits, sota el mateix títol, es venen coses molt diferents. Nosaltres hem de vetllar per donar-ho a conèixer i per explicar que cal una formació, que per això té un preu, que per això anem amb ràtios petites per sentir com la gent vibra. No poden vibrar 30 persones en un grup, no? Millor vibrar 8 persones, no? Que et puguis sentir una mica més proper. Potser millor fer una infusioneta calenta quan estàs al mig de la neu i morint-te de fred. Si tens 30 persones això no ho pots fer, ho pots fer amb 8 o amb 6. Per tant, hem de lluitar perquè les activitats sempre siguin de qualitat i això va lligat en l'apartat que ve ara, que és el tema de la comercialització. Aquí està el nostre repte també, a intentar comercialitzar i promoure aquestes activitats perquè quedi clar la diferència. I ho hem de saber explicar, això també costa una mica, però el tercer repte seria aquest, comercialitzar i promoure en base a l'anualitat i a la professionalització. O sigui, aquí hi ha dues coses diferents. Una és intentar comercialitzar i promoure les activitats durant tot l'any. Si la neu ja ens funciona, si hi ha gent a l'hivern al Pirineu, promovem que vagin a una altra zona. Promovem que vagin a la zona de la Costa Brava. I si a la Costa Brava ja hi ha molta gent a l'estiu, promovem que se'n vagin a un altre lloc. Intentem buscar promoure coses que siguin més complicades però que ens aportin aquesta anualitat. Aquí hi ha un exemple no sé si es veu clar, la imatge del mig representa una activitat que vam fer amb bolets de tardor. Tots ho sabem, el programa aquell de la tele, el caçador de bolets, programes així, a vegades, més que fer bé,
poden també posar en risc una massificació d'un cert moment, tots anem a buscar bolets a la muntanya. Què passa? Que ho venem d'una manera que tothom hi va sense guia, sense cap tipus de precaució, amb quantitats inimaginables de persones, cridant, sense un cert respecte. Per què no promovem que vagin a buscar bolets, però que facin un curs, que aprenguin a com agafar-los, que aprenguin que si no els coneixem no cal agafar-los? És un exemple que serveix per molts llocs de Catalunya. Els boscos en època de bolets realment es veuen repercutits. Doncs per què no aprofitem aquest recurs per vendre'l com a ecoturisme? Doncs és intentar donar la volta a aquestes coses. I entrem en el quart repte, que seria la cooperació entre els diferents sectors de professionals. En aquest sentit, doncs, la idea que vull donar és que no podem anar per lliures, ni l'allotjament de turisme rural, ni l'empresa de guiatges, ni la formatgeria, sinó que hem d'intentar promoure el territori conjuntament. I, per tant, ens hem d'intentar associar, crear xarxa, en el marc que sigui, però hem d'intentar vendre el territori junts. I què millor si després de fer una activitat tu recomanes un restaurant i aquell restaurant recomana una formatgeria i aquella formatgeria recomana el vi local. Hem d'intentar donar valor nosaltres mateixos al nostre producte local. I aquí, per mi, sí que les xarxes i el treball a nivell català i pirinenc i a nivell més global és important, però penso que a nivell local també ho és molt, perquè especialment a les zones rurals hem de creure'ns el potencial que tenim i només ens ho creurem si treballem conjuntament i donem una mica de valor. Aquesta seria la idea de col·laborar a nivell de tots els diferents sectors i finalment treballar conjuntament amb els professionals del nostre sector. En el nostre cas és el tema dels guiatges. Ja en tenim, d'associacions de guies d'un parc nacional, del parc natural, també d'educació ambiental a nivell dels Pirineus, però ha de ser una xarxa de veritat. Hem d'intentar no veure'ns com a competència, sinó veure'ns com a complement, perquè com més empreses que fem les coses bé siguem en un territori, més cridarem l'atenció i més potencial tindrem. I això ho hem d'entendre així. I de pas ens podrem col·laborar i ajudar quan convingui i podrem també donar valor a les empreses locals del territori, que això, insisteixo, és un tema important, promoure les entitats del territori per precisament donar dinamisme a l'economia local. Aquí hi ha diferents imatges d'exemple de col·laboracions que fem amb altres persones que treballen del mateix sector però que realment necessitem la seva col·laboració. I finalment, jo crec que ja he acabat amb la meva feina. No sé si ara no serà el moment de fer preguntes. Després jo estaré per aquí o ja buscarem la manera de, si teniu preguntes, que em pugueu abordar amb el que creieu necessari. A mi també m'agradaria compartir experiències perquè segur que tots sovint ens sentim igual, els que treballem en aquest món. I res, agrair-vos i moltes gràcies.